El tribunal del jurat considera l'acusat pel crim de la colònia de Sant Jordi culpable d'assassinar Verónica Hoffman. Els membres del jurat consideren provat que l'home va apunyalar la víctima de manera intencionada i que la dona no va poder defensar-se. En canvi, no creuen que el judici hagi quedat provat que l'agressor i la víctima fossin parella. La fiscalia demanava 16 anys de presó pel delicte d'assassinat i contemplava l'atenuant de confessió. A més, reclamava 100.000 euros d'indemnització per cadascun dels dos fills de la víctima.